I Albert Salvador ha anunciat que a partir de dilluns la propera directora de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre serà la flixanca Norma Pujol, que ha estat proposada pel conseller d'Empresa Roger Torrent. Serà en substitució de Josep Maria Saez, que se reincorporarà com a gerent del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Pujol ha estat diputada al Congrés dels Diputats durant l'última legislatura per Esquerra Republicana. En les últimes eleccions va perdre l'escó i se va reincorporar a la seva feina de mestra. El delegat del govern ha avançat el seu nomenament en el programa L'Ebre al dia. L'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre és un organisme important per al territori i aquí, des del Departament d'Empresa, el conseller Torrent, que és de qui depèn l'Institut, proposa a Norma Pujol, per tant, una altra persona de la Ribera d'Ebre, també en una trajectòria política important per a posar-se al capdavant de l'IDC i, per tant, jo també aprofito perquè tenen un reconeixement que a Norma Pujol estic convençut que és un perfil que aportarà molt de valor a l'Institut i a les polítiques del govern al territori.